diu Una samarreta de la fàbrica de colors. Si us agrada, potser és un bonic record pels vostres fills i ens ajudareu una miqueta perquè nosaltres som una associació de músics sense ànim de lucre, però també una associació d'iniciativa privada i per tant sense finançament públic. Per tant, si ens ajudeu a tirar endavant aquests projectes estarem molt agraïts. Recordeu si us... Així doncs, totes les coses del món van anar a queixar-se als vostres colors. I allà, en arribar, van dir que estaven fins al nas. Es van començar a queixar, allò no podia ser. I els colors van voler buscar una solució.